Hola, bona tarda a tots. Avui estic sola a casa perquè els nens es queden amb els meus pares i la veritat és que és un gust. És un gust poder estar unes hores sola i tenir el temps necessari per pensar i perquè em vinguin idees que vull compartir amb tots vosaltres. Doncs avui parlarem una mica de cine. No sé si us agrada el cine, a mi m'encanta. M'encanta perquè sempre relaciono les pel·lícules, les sèries, en general el cine, no? I tot el que l'envolta amb el meu pare. I el meu pare ja no hi és. El meu pare va morir quan tenia 50 anys, o sigui que ja fa molt de temps que no hi és. Jo en tenia 20 i ara en tinc 36. I la veritat és que el cine ha sigut un llegat que ell m'ha deixat, valorar aquest art. I en vam veure tantes de pel·lícules quan érem petits amb ell. Ens va ensenyar a estimar aquest art, a valorar el que era una bona pel·lícula, el que ens fixéssim en els detalls, amb la interpretació dels actors, amb la música, amb tot el que envolta no només la interpretació, sinó tot, totes les disciplines que hi ha dins del cine. I la veritat és que recordo perfectament quan ell agafava la carpeta blava, una carpeta que tenia blava com un carpesano, on tenia doncs, llistats amb totes les pel·lícules que ell gravava en vídeo i posava les seves notes, inclús posava comentaris, l'any de producte, quan s'havia fet, els actors principals, bueno, ell anotava doncs, alguna informació doncs, rellevant, no, de la pel·lícula. I recordo moltíssim aquesta llista, de fet la tinc aquesta llista i la reviso i veig verdaderes glòries, no, del cine, tant clàssics com altre tipus de cine, doncs una mica més doncs, diferent, no? Cine més independent, europeu, de tot hi havia. I recordo que quan entràvem a casa seva, de les, sí, o sigui, de les coses que fèiem habitualment, era anar directament al Carpesano Blau, jo era l'encarregada, després el meu germà, doncs, quan va ser una mica més gran, doncs també, no? Però jo al ser la germana gran, doncs anava corrents, mirava la pel·lícula que volíem veure i bé, i la posàvem, no? I era com, no sé, sagrat aquell moment, era especial perquè estàvem tan concentrats en veure el, el que passaria, no? Quina seria la història que se'ns explicaria i de quina manera i què és el que ens aportaria això i les emocions que generaria. Vull dir, era brutal, no? I després, doncs, això doncs, ho hem intentat transmetre als meus fills, no? Ho estic ara, són molt petits, encara són massa petits, però jo encara ho porto a dins. I moltes vegades em venen moltes escenes, no?, d'alguna pel·lícula que fa referència a un moment que estic visquent i, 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 i realment penso, ostres, és que hi ha missatges que es queden, que perduren, i això és realment la gran virtut del cine, que poder explicar, no només en paraules, sinó amb imatges, um, a vegades coses increïbles. I pensant en el moment en el que estic visquent ara i en el qual doncs, tinc més temps per anar a fer esport i m'agrada molt a mi l'esport i noto com sento aquest dolor, no?, de fer aquest esforç tan gran de poder fer unes flexions o el que sigui, no?, d'aixecar un pes i és aquest dolor i notes que és com una espècie com de lluita entre tu i la teva energia, no?, que moltes vegades no arriba i que fas tot l'esforç possible i és una necessitat ara mateix, no?, de poder tenir, de poder sentir aquest dolor i aquestes ganes de poder, d'alguna manera, avançar de mica en mica. I recordava la pel·lícula de Primavera, Verano, Otoño, Primavera, del Kim Ki-duk,
que és un director coreà, bueno, era un director coreà, va morir també superjove, amb 59 anys, arrel de complicacions amb la Covid. Em vaig quedar al·lucinant quan em vaig sentir que havia mort, perquè m'ho va dir, crec que un any després, el meu germà. I sempre l'havia recordat molt per la pel·lícula aquesta i per altres que hi havia vist. No són fàcils, no són pel·lícules fàcils perquè moltes són molt metafòriques i molt poètiques i realment has de, has de tenir una mirada molt innocent i molt pura també per poder arribar a entendre tot el missatge d'inici a final. I hi ha una escena, invito que si no l'heu vist la veieu perquè realment val molt la pena tota la pel·lícula, és preciosa. Hi ha una escena que, bueno, és quan el noi doncs, descobreix el temple amb el mestre i se'n va allà perquè els pares el porten. Realment no recordo molt bé com va, però sé que el noi quan està en el temple comença a inscriure una sèrie de missatges, no? Fa com la seva penitència, no? En el terra del temple, que és de fusta, i fa aquests gravats per tal de, d'alguna manera, curar-se de tot el que li ha passat a la ciutat i d'alguna manera per trobar-se amb ell mateix. I jo crec que tinc la sensació de que moltes vegades això no es pren en consideració, aquests moments en els que ha d'haver-hi una certa reconciliació amb un mateix, no? I sigui a través de, moltes vegades, doncs, del dolor, o sigui a través d'una altra manera per poder-ho canalitzar, però és com una manera de poder arribar a un límit, o sigui, és de poder arribar tu a un límit i a partir d'aquí doncs arribar a perdonar-te i a mirar-te i sentir compassió per tu mateix i llavors doncs d'alguna manera sanar-te, no? I és brutal, aquella escena és increïble i la veritat és que bueno, són missatges que es queden perquè són universals, realment. I, i això és tot. M'agradaria repassar la, tota la seva trajectòria de Kim Ki-duk perquè va ser un home molt rellevant en el cine coreà per les històries, la manera que tenia d'explicar-les i també per als missatges. Bé, moltes gràcies.